Contundente de una huelga general que era justa y estaba justificadísima ante una reforma laboral que penaliza a los trabajadores y que va a ser letal para nuestra economía. Hay que felicitar a los sindicatos y Esquerra Unida quiere felicitar a los sindicatos convocantes. Nosotros también nos felicitamos porque nos sentimos partícipe de esta convocatoria y de este éxito y particularmente quiero agradecer al conjunto de la organización, de toda nuestra afiliación, de todos nuestros simpatizantes, de todos nuestros amigos, porque se han volcado en el éxito de esta huelga general, un éxito que tiene que obligar a que el gobierno del señor Rajoy retire este texto de reforma laboral y vuelva a negociar con los agentes sociales, con los sindicatos, un nuevo texto de la reforma. Bé, són les 9 de la nit del dia 29 de març de 2012. Avui ha sigut la vaga general. Fa 13 hores fèiem la primera intervenció, primera de matí en València, en els piquets que anàvem pel centre, i la jornada ha anat molt bé. Estem molt satisfets. València s'ha plenat de gent. La manifestació ha sigut enorme, enorme, de les més grans que s'ha recordat en aquesta ciutat. I això ens dona molta força, malgrat que alguns diguin que això no aprofita per res. Ixe és l'únic llenguatge que entenen els que tenim a fer. Les vagues i les manifestacions. Perquè en la lluita política sempre hem aconseguit els drets a base de lluites. Mai ens han regalat drets. Sempre s'ho hem de lluitar. I me queda en el missatge que han donat avui els líders sindicals. Si no se rectifica, això continuarà. I continuarem a la lluita.